El cop de calor és una situació clínica que pot generar urgències i que s'ha d'anar al tanto, sobretot a l'estiu. És la pujada anòmala de la temperatura del cos i sobretot passa amb gent gran o que tenen patologies cròniques i que porten medicaments per un llarg període de temps. El cop de calor té a veure amb la temperatura que hi ha a l'ambient, o sigui, són temperatures altes, i la humitat relativa, que també sol ser alta. Llavors, quan aquesta situació climatològica es dona, ens avisen que els serveis d'urgències o els metges de capçalera estiguin pendents dels pacients grans o dels ancians que ens consultin amb símptomes com mal de cap, confusió o malestar general, per estar una miqueta més al cas d'aquesta possible patologia. En principi, la gent més gran de 75 anys és la més propensa a patir aquesta patologia i gent que prengui tractament en certs fàrmacs com els diürètics o com fàrmacs que tenen a veure amb els ions, amb el sodi, amb el potassi, amb el calci, que és el material que es perd quan un sua molt, per exemple. La gent gran aconsellem que si volen sortir a passejar que ho facin a les hores que el sol no és tan fort, que ho facin al matí o que ho facin a última hora del vespre, perquè clar, no s'exposin tant a la calor. Igual que a casa, que tinguin mesures per estar frescos. Això vol dir que si tenen aire condicionat, que el facin servir. Si no tenen aire condicionat, que estiguin en una estança que sigui la més fresca de la casa, o per exemple per la nit que dormin amb les finestres obertes perquè pugui passar l'aire. Insistim molt també en que s'hidratin bé, que prenguin força aigua, i si l'aigua no és suficient, que prenguin sucs, que prenguin molta fruita rica en aigua, com el meló o la síndria, i sobretot que facin àpats lleugers, que no siguin menjars molt forts. Tampoc no aconsellem prendre alcohol perquè també deshidrata amb molta facilitat i en principi és una patologia que a temps no ha de donar problemes seriosos, però com que són pacients grans o que prenen moltes medicacions o que tenen patologies cròniques, hem d'estar una miqueta pendents que això no es compliqui, no vagi més i es pugui solucionar amb la major brevetat possible.